Alla calma e discrezione. Is Ollie. I ets aquí? I la reunió amb l'alcalde? És demà, m'he confós de dia. Ah. Deus estar cansat, Roy. Estic maldat. Oh, et prepararé un reconfortant, eh? D'acord. Senyora Gervais. Senyor Cruixó, que necessita res. El seu marit? Sí. No és ell. Perdó? El seu marit no és el seu marit. Però, senyor Cruixó... És un ésser vingut d'una altra galàxia que s'ha copiat l'aparença. Vol dir que no té febre? Té una copa. Una copa? Una copa. Una copa. Per veure'n. Ah, sí, sí. Bé. Una copa... Bé, gràcies. A veure... Però que s'ho veurà, això? Jo no, però ell sí, el seu marit. I ja ho veurà. És insensible al dolor. I sona buit. Sona buit. Molt bé. Antoine! Cruixó! Què fa aquí? Prengui's això, sisplau, tinent. I què és? Prengui-s'ho, és una sorpresa. Que s'ha tornat mans, que li agafa! És que ja no entenc res, tinent, n'hi ha dos de vostè, l'altre sona buit i veu oli. Antoine, tinc por! Els extraterrestres, em havien vist un i l'altre ha sortit de la meva habitació. Era vostè, era així, amb el seu... Fora! Fora, Cruixó, fora! Ja en parlarem demà, quan torni a estar normal, fora! No el vull veure més, fora! I mira... Mira que n'estava orgullós d'aquesta brigada. Simon, sí. Es tanca un cicle, em sembla. Ai, sí! Oh.